Fa 26 dies que Francisco viu en aquest edifici d'acollida municipal, l'alternativa que li ha oferit l'Ajuntament de Palma per viure-hi mentre no pugui tornar a casa seva. És una de les 60 persones que el 6 d'agost passat va haver de ser desallotjada d'un edifici de Pere Garau per risc d'esfondrament. Denuncia que no és un lloc adequat per les seves necessitats. Té una discapacitat del 70%. Hi ha un bany adaptat per a de tots. O sigui, has de passar per el mig, tot banyat, se't dutxen, ja donant la cadira de rodes, bueno, un desastre. Clar, he de passar el passillo i les dones, clar, ja vaig amb una tovallola, les dones, pues, no és adequat, no és un lloc adequat per jo. Jo vull les claus de casa meva, no vull que m'ho posin i horari ni res. Com ell, 15 famílies més demanaren ajuda al consistori. La resta, 15 més, acudiren amics i familiars. Des de l'Ajuntament asseguren que es va estudiar cada cas per donar-hi la millor solució. Las que no tuvieron dónde ir fueron asistidas por el Ayuntamiento. Se les ha ido buscando una solución individual a cada una. Algunas ya están en pisos del Ayuntamiento, otras siguen en los centros de acogida, pero ninguna está desasistida. Mentrestant, ja han començat les obres per poder reformar la finca. Els operaris n'apuntalen tota l'estructura mentre fan cates als pilars i als fonaments per comprovar l'estat real de l'immoble.